Hola a tots i a totes. I en aquesta lliçó 3-4 estudiarem les diferents espècies de nematodes del gènere Trichinella. Són paràsits propis dels productes càrnics. Les espècies del gènere Trichinella són afàsmids del fílum Nematoda i pertanyen a la família Trichinellidae. Al gènere Trichinella s'han identificat fins a l'actualitat un total de 12 espècies: Trichinella spiralis OT1, Trichinella britobi OT3, Trichinella pseudospiralis OT4, entre altres. I encara hi ha 3 espècies sense adscripció taxonòmica: la T6, la T8 i la T9. Es poden classificar en primer lloc, espècies encapsulades que induiran a l'hoste al seu encapsulament. Aquestes són Trichinella spiralis, nativa, britobi, murrelli, nelsoni, patagoniensis, T6, T8 i T9, i les anomenades espècies no encapsulades, que seran Trichinella pseudospiralis, Trichinella papues i Trichinella zimbabuensis, les quals no produeixen aquest efecte d'encapsulació al seu hoste, com podeu observar a les imatges de la diapositiva. Trichinella spiralis és l'espècie més important com a causa de la triquinosi humana, encara que totes elles, llevat de Trichinella zimbabuensis i Trichinella patagoniensis, hi poden afectar l'ésser humà amb un major o menor grau de patogenicitat. S'estima que hi ha 11 milions de persones arreu del món que pateixen la malaltia, uns 10.000 casos anuals. El seu cicle és autoheteroxè i, com podem veure a la imatge del CDC, la infestació es produeix per depredació, sempre, o per menjar carronya o llepar restes de cadàvers. Quan es fa la digestió gàstrica de la carn parasitada, les larves L1 atravessen la mucosa intestinal, a la qual hi formen un sincit a partir dels enteròcits. En aquest sincit es produiran les mudes larvàries cada 6 hores aproximadament, fins a arribar a adults. Per tant, a les 24 o 30 hores ja poden realitzar la còpula. D'aquesta manera, als 4 o 6 dies d'infestació, poden haver unes 800 prelarves entre el sistema circulatori i el teixit esquelètic, encapsulades o no. A les 2 o 3 setmanes ja podrem trobar les larves L1, que són les infestants i que medeixen aproximadament 1 mil·límetre. La malaltia hi comprèn 3 fases. Una primera fase intestinal que cursa com una intoxicació alimentària, amb problemes intestinals, diarrea, etc. Una segona fase de migració, en la que es produeix febre, edemes facials, de la parpella superior i de les mans típicament, dificultat respiratòria, eosinofília, i finalment la convalescència, amb miàlgies o dolors musculars. En alguns casos pot esdevenir la mort. La seva sintomatologia dependrà de el total de larves ingerides, també de l'espècie de Trichinella implicada i de l'estat de salut de la persona parasitada. Es considera que és una dosi mortal en humans 5 larves per mil·ligram de carn, encara que una larva per gram ja pot ser perillosa i la ingestió de 70 larves en total ja ens produiria una triquinosi clínica. S'han arribat a trobar fins a 10 larves per mil·ligram de carn als porcs. La majoria dels brots alimentaris de triquina es deuen al consum d'embotits i altres productes càrnics elaborats a partir de porc o porc senglar procedent de matances casolanes i caceres furtives, en les que no ha hagut inspecció o amb una inspecció deficient. Quan s'ha de sospitar d'un brot de triquinosi? Bé, quan es doni febre alta, edema facial o palpebral i miàlgia en 2 o més persones d'una família o comunitat. Considerem brot quan hi ha més de 2 casos confirmats de triquinosi segons els criteris clínics de laboratori i epidemiològics adequats. I serà familiar quan l'aliment parasitat ha estat elaborat i consumit en un domicili familiar. Com sabem quin és l'origen dels brots?
coneixent l'epidemiologia de les 12 espècies de triquinela i especialment els seus hostes animals i la seva distribució geogràfica. Així podrem dur a terme una adequada investigació dels brots. Quins animals estan implicats en la parasitació humana? Són el porc senglar, el cavall i l'os principalment, entre d'altres. A la diapositiva podem veure en aquesta taula diferents espècies de triquinela i la seva distribució geogràfica, així com els hostes principals relacionats amb cada espècie en concret. Triquinela spiralis, Brytobi i Pseudospiralis són les que trobem en el nostre àmbit. Veiem les mateixes dades de les altres espècies de triquinela. A la península Ibèrica es produeixen brots de triquinela spiralis més relacionada amb un cicle domèstic, amb el porc, i també de triquinela Brytobi, més relacionada amb un cicle selvàtic, encara que les podem trobar les dues espècies en ambdós tipus de cicles. El 2014 es va donar el primer cas de triquinela pseudospiralis en el porc senglar. En general, els brots són familiars i esporàdics durant les èpoques de cacera i de la matança casolana, que solen donar de novembre a maig. Bé, com sempre, a les dues últimes diapos teniu unes referències i enllaços per a poder consultar i ampliar el tema. Gràcies per la vostra atenció.